Hola, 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 hola i benvinguts tots de nou als Gurús. El mes de gener ja està a punt d'acabar i crec que l'operació Bikini de la qual vaig parlar fa una setmana a la passada entradeta no s'està implementant. De moment us deixo només amb una dada de merda que segurament sigui de dubtosa utilitat, però que he après aquesta última setmana mentre pensava en la meva operació Bikini. Sabíeu que bròcoli i bròquil no és la mateixa cosa? Ja us deixo amb la Viquipèdia. I ara que parlem de coses insípides i de coses que fan bola, toca parlar de la temporada de recollida de premis de cine. Que si Premis Gaudí, Globus d'Or, Oscars o Goya, que si són l'avançala dels Oscars o que si no sé què més. A algú li agrada escoltar 3 hores seguides d'agraïments a pares, mares, tiets, tietes, a càmeres, a realitzadors i a Déu Nostre Senyor? Jo no entenc aquesta falera que hi ha per comentar aquestes gales, així que només us demano que hi hagi una altra bufetada per aportar una mica de bif i una mica d'emoció al que seria la gala. Ben mirat, clarament podríem portar Shakira i Piqué i deixar que els dos acabin de fer el ridícul en públic com han estat fent durant els últims dies. Què tal, Rocco, Guillem? Sou dels que us agradaria estar a la catifa vermella? O el més a prop que estareu de la catifa vermella és de la que tenia la vostra àvia al menjador de la casa? Però tu què creus? Estic absolutament en contra de l'entrada que estàs fent. Soc molt fan dels Premis de Cine. Jo me'ls preparo, que vol dir que vaig veure les pel·lis que estan nominades per poder-los comentar després. I per tant, m'agradaria cancel·lar absolutament l'entrada que acabes de fer. Jo el que m'agradaria estar és una cadira d'oficina treballant d'una vegada i els que m'esteu mirant el capítol veuré que porto camisa i Sí. això significa que he fet una entrevista de feina i potser en un futur veureu un upgrade en la meva vestimenta. A nivell salarial també. I potser a nivell salarial també, sí. Rocco, tu no et fèiem el ganso, però bueno, ja ho comentarem un altre dia. Això és un capítol a part, És un capítol a part. ja el parlarem. Has vivido en Madrid, no? Què, Guillem, comencem amb aquest tema de la catifa vermella? Som-hi, però estàs cancel·ladíssim. Sí, oi? Vinga, va, capítol número 34. Els gurús. Parlem de tot sense saber de res. Els espanyols són reconeguts al món per diverses coses. La gastronomia, les platges, les birres barates, els toros, el flamenco, Julio Iglesias o Rafa Nadal. Però si hi ha un element que encara defineix millor els espanyols és la incapacitat de parlar anglès. I per què el nivell d'anglès és tan baix en comparació al país veí, Portugal, per exemple? Doncs molt probablement un dels elements que ho explica és el fet que a Espanya les sèries i pel·lícules són totes doblades al castellà i en alguns casos també al català. Aquesta tradició, que fa que hi ha gent que pensa que Joan Pere i Woody Allen són cosins germans, fa també que hi hagi una indústria del doblatge força desenvolupada i, per tant, un elevat nombre d'actors de doblatge. Els actors de doblatge, enemics principals dels professors d'anglès, interpreten les veus dels actors de sèries i pel·lícules. A Catalunya, a més, en tenim molts i molt bons. I avui als Gurús en presentem a un dels més rellevants, el Masumi Mutsuda. Potser no us sona el seu nom o la seva cara, però de ben segur que heu escoltat la seva veu perquè ha treballat tant en català com en castellà a més de 100 pel·lícules i sèries. El reconeixereu per ser Anakin Skywalker a Star Wars, Flash a Lliga de la Justícia, Jonathan Byers a Stranger Things, Credence Bourbon a Animals Fantàstics o Harry Potter a Harry Potter. Doblador en actiu des del 98-94, em deia abans, el Masumi és dels primers a conèixer el desenllaç d'algunes de les pel·lis i sèries més conegudes. A més, allunyant-se de moltes de les persones que escolten la seva veu per desconeixença de l'idioma de la producció en qüestió, ell és capaç de realitzar doblatges en català, castellà, anglès i, atenció, japonès. Som els Gurús i estem encantats d'escoltar la veu del Masumi Mutsuda. Portes i automatismes, Enric, et dona la benvinguda als Gurús. Bé, Masumi, benvingut. He dit 100 sèries i pel·lis. He estat comptant la llista i m'he cansat i dic 100, que més o menys és el que és, no? Sí, l'altre dia just ho vaig mirar i eren unes 800 les que estan llistades. 800 produccions, no sèries, pel·lícules, la veritat és que no ho sé, però clar, vaig començar petit, llavors és normal que... Sí, a 100 he tirat molt curt, eh? Bueno, són més de 100, has dit més de 100, efectivament. Correcte. Doncs concretament 8 vegades més del que jo comentava. Masumi, primera pregunta que m'agradaria fer és, he de dir actor de doblatge o doblador? A mi m'és igual. Hi ha molta gent que li agrada que sigui més actor de doblatge perquè inclou la paraula actor, però a mi, sincerament, no m'importa. Al final, els actors, els que són mims, també són actors i no es fan dir actors de mim. Hòstia, és molt bona reflexió aquesta, tio. Del Marc Gómez. Que el coneixeu i des d'aquí una salutació. Gran adaptador de musicals, eh? Sí. I amic del Masumi. Així que et podem dir doblador o actor de doblatge, a tu no t'afecta, segurament afecta la gent que té un ego una mica més sensible. Potser gent més tradicional, que està més acostumat a unes coses, no sé.
final. Està bé. I com has acabat tu sent actor de doblatge? Perquè a més vas començar, com deia, molt jove. Com ha sigut tot aquest procés? Jo anava... No ho he explicat mai, això, no és broma. Però està fins als collons que et pregunten. Som originals, Sí, ho tinc gravat, espera, tu. No, van venir a fer unes proves a la meva escola. Bàsicament van anar a moltes escoles de Madrid i Barcelona, concretament per buscar nens que poguessin doblar el Simba, del Rei León. Havien de ser nens que parlessin, que cantessin. Per tant, van anar a buscar escoles on s'ensenyés també cant. Jo anava a una escola que es feia el batxillerat musical, que tal. Anava primer de primària. Buscaven també nens que parlessin castellà sense accent català. Venia un senyor, el Jordi Doncos, a fer-te proves de lectura. Bàsicament venia amb un llibre i et deia, vinga, llegeix aquí. I bàsicament estava veient aviam si llegies bé, si tenies accent, etc. I a partir d'aquí em van preseleccionar a mi i a un altre noi de la meva escola, vam anar a fer el càsting final a l'estudi. Jo encara no entenia què estava fent, òbviament. Anava a una sala fosca amb un dibuix d'un lleó. I a doblar. I sí, i vam fer la prova, i un senyor, el Juan Fernández, que em donava un copet aquí a l'espatlla, i em deia, ara digues la frase que t'acabo de dir, tal com te l'he dit. I ho deia i ja està. I finalment no em van agafar, spoiler. És el que t'anava a dir, clar, dic, hòstia, no sabia si potser era el Simba, i estic parlant davant del Simba i hagués plorat aquí davant. Al final van agafar un noi que era d'una altra escola, es diu Marc Pociello, que és també actor de musicals, ara, que potser el coneixeu. Aquí no arribo. I sí, ell va fer el Simba i jo em vaig quedar a casa. Però el Marc Pociello no ha tingut el mateix recorregut que tu. Al final això va com va, no? Cadascú tira una mica... Sí, l'any següent, com que el director de doblatge m'havia vist i havia vist que funcionava, l'any següent vaig fer Forrest Gump, que va ser el meu primer paper, el fill de Forrest Gump. Que l'altre dia la feien. O sigui que la història va acabar de manera positiva perquè el Marc Pociello com tu doncs, ho ha acabat dedicant-vos a coses una mica diferents. I enllaçant una mica amb això, ell fa d'actor doncs, més tradicional, no? Actor que fa interpretació com la que coneixem tots. Tu fas la part de veu, la part de doblatge. Quina diferència creus que hi ha entre la interpretació només de veu i la interpretació més normal dels actors, més corporal també? Sí, al final són branques de la interpretació, no? O sigui, quan s'ensenya doblatge en si, o sigui, al final és una branca de la interpretació. Tu, si anessis a una escola per aprendre a ser actor, una de les optatives o assignatures, no optativa, no diríeu, assignatures troncals, per mi hauria de ser doblatge, una altra teatre, una altra televisió, cinema, etc. Clar, en el cas del doblatge sí que és veritat que has de col·locar la veu d'una manera que no és la mateixa que fan a les sèries, no? Que diuen, què he dit? Bueno, és la naturalitat, no? Aquesta que es busca, i després hi ha el teatre, no? Que has de projectar, que et senti l'última fila. Són coses diferents, no? Però tu has estudiat això? Tu has fet, no? Jo no he estudiat res. Per tant, és com estic parlant d'això, però jo no ho he fet. Exacte, no. Clar, o sigui, un cop fet, a toro passat, no? Analitzes, no? I veus una mica l'estructura de tot i com funciona tot i dius, hòstia, sí, això jo crec que hauria de ser així. Però no, jo vaig estudiar enginyeria informàtica. Pum. O sigui, el teu té un punt de capacitat innata, diguéssim, no? Perquè no has anat a una escola de doblatge a aprendre com fer-ho. Jo més que capacitat innata diria que he après amb els millors professors que et puguis imaginar, perquè eren professionals en actiu, amb una paciència increïble amb mi, perquè era un nen i no en tenia ni idea, i he anat aprenent amb ells. És que ara faré pregunta, i a mi ja m'estic tirant pedres molt a sobre el meu sostre, però han d'haver escoles de doblatge? Ho dic perquè no ho sàpiga, he fet una mica de doblatge, m'he estat a una escola, etc. I realment és molt útil, t'ensenyen 4 coses, però és, sincerament, si no vals per aquesta professió. Sí, però... Segurament jo no valia per això, vaig plegar, però... Però és veritat que de cada fornada d'estudiants que surten d'una escola de doblatge, un percentatge petit fa alguna cosa, i fa molt, perquè molts dels companys que tinc ara han sortit d'escoles de doblatge. I al final, vull dir, han après allà, no?, en aquestes escoles. Hi ha com la manera tradicional, que era fer sala, demanar d'anar a l'estudi, mirar que et facin una prova, etc. La manera friki, que és fer fan dubs a casa, tal, i després tal. I després l'escola, que al final és la manera més normal, diríem, perquè és com la més... Com vull aprendre? Vaig a una escola. No sé. Ara tinc una pregunta sobre aquest tema, que és que la majoria d'escoles per això són privades o també n'hi ha de públiques? No, ara mateix és tot privat. Quantes n'hi ha a Barcelona mateix? No et sabria dir. Però tampoc moltes, vull dir, també el món del doblatge és més aviat petitó. Moltes no n'hi ha, i també això és un avís, perquè es vagi en compte la gent que vol aprendre, que miri sempre que els professors que hi hagi siguin professionals en actiu. És tan fàcil com buscar a Google el nom del professor i veure que ha fet alguna cosa més, i sobretot que hagi fet doblatge, perquè és que si no, després, si no són directors de doblatge,
o no treballen en això, no, és que no et convocarà ningú, perquè no et coneixen. Llavors, sempre està bé en escoles on els professors siguin professionals en rellevants. Sí. Jo això té un punt, entenc que elitista també, si la majoria d'escoles són privades, per tant només pot accedir a aquestes escoles la gent que té més diners, i també fa que sigui un sector, comentàvem una mica abans, que té un punt d'endogàmic, no? Sí, això pot ser, sí que és veritat, per això comentava que també hi ha l'altra manera d'entrar tradicional que sempre ha funcionat, que era la de fer sala. Un dels meus millors amics dins de la professió no va pagar cap escola per aprendre, simplement trucaves a l'estudi, escolta, que puc anar avui a escoltar? Seies allà i era gratis i n'aprenies. Sí que és veritat que ara, amb tot el Covid sumat a que les plataformes no volen que els seus productes es filtrin, etc. Això és cada cop més difícil, però bueno, s'està intentant que això torni a funcionar, perquè les plataformes estan veient també que falta que hi hagi veus noves, que al final, si no... Això és el que t'anava a dir, perquè sempre al cap i a la fi sempre estem parlant, escoltant les mateixes veus. Perdona que t'ho digui, la teva, la del Farelo, la del no sé qui, i sempre hi ha la mateixa gent. Sí, però al final és com el teatre també, no? Vas al teatre i sempre són els mateixos. Aquí m'agrada que estigui defensant la seva professió ara mateix, estem fent una mica d'abogats del diablo. És que estic preparat per tot. També té aquest punt que saben fer veus molt diferents. Jo he vist actors de doblatge de realment poder fer veus, no sé, de nens petits, d'adults... Tu l'altre dia deies, no?, que hi havia... Va sortir un reel d'aquests Instagram que es veia l'actor que dobla el Homer Simpson en castellà, exacte. que es tocava aquí una miqueta el d'això, no?, i anava fent-se com feia com vibrar les cordes per canviar una mica la modulació de la seva veu, era interessant. Són tècniques, entenc, que podeu utilitzar. Els que més m'impressionen són els actors que no hi penses, no? Que un dia et diuen, hòstia, mira, el Robin Williams i el Tom Hanks i el Tom Cruise són el mateix. Això és cert? Sí, és un fet. Llavors et posa a pensar i dius, hòstia, és veritat. Però és que veus la pel·li i és que no t'importa qui sigui, perquè ho fa molt bé. I això és un doblatge, al final, que vegis la pel·li i no t'importi ni pensis en el doblatge. No, 100%. Aquí és l'altre tema que suposo que vols parlar, no? Bueno, digues. No, anava a preguntar una mica perquè la gent ho conegui, no? Que potser hi ha gent que no coneix bé quin és el procés, diguéssim, de doblatge d'una pel·lícula. Si ens podries explicar una mica doncs, quin és aquest procés, no? Des que la pel·li està feta i comença el procés d'això, de realitzar el doblatge en un altre idioma. Sí, es fa la pel·lícula, arriba a l'estudi, l'estudi hi ha uns traductors que la tradueixen, hi ha un adaptador que aquests diàlegs els adapta perquè coincideixin amb les boques, amb els moviments, amb la longitud, amb les P's, amb les B's de l'actor. Després ja arriba a sala, hi ha el director que reparteix, veu la pel·lícula i diu, val, doncs aquest el farà aquest, aquest el farà aquest, aquest el farà aquest, ho reparteix i llavors truquen els actors i venen. Es grava, després un cop gravat s'edita perquè acabin de treure sorollets, acabar de col·locar les coses, es mescla i ja està. I que va dins. Per tant, un actor de doblatge no fa assajos o no fa càstings com un actor normal, no? Hi ha part del procés que es perd aquí. Càsting sí que en fas quan són... Normalment, si ve una gran pel·lícula, una gran sèrie, el que sigui, el client demana 3 opcions per cada personatge protagonista, com per dir... Sí, però t'has fixat que parlen de client, saps? Això és bastant interessant. Sí, al final ho demana el client, no? Clar. I llavors el director diu, val, doncs mira, aquest me'l pot fer, aquest. I van fent tríades, no?, de 3 persones i van a fer la prova, anem a fer aquesta prova i llavors, si t'agafen, doncs bé, i si no, doncs cap a casa. I assajos... És que assages directament a sala, o sigui, tu no pots veure, normalment és que ja per temes de confidencialitat no saps ni què vas a fer, et diuen, vens a fer una sèrie que es diu no sé què, i és un nom en clau, perquè vas allà i dius, això no es diu així. Però bueno. Per tant, tu no tens el guió abans d'anar a... No, mai. I per tant no hi ha un procés de preparació del personatge, de saber quina veu li vols posar... Tens alguna... Hi ha casos molt especials en què són pel·lícules complexes d'aquestes que no saps explicar, que llavors sí que et deixen veure-la abans perquè et facis una idea del que hauràs de fer. Però normalment, vull dir, el 99% de les vegades entres allà i encara no saps què vas a fer. Et diuen, mira, fas aquest, què tal? El director et posa en context... Està trist, no sé què... Sí. I llavors ja immediatament en un segon has de connectar amb l'actor de la pel·lícula. Quants texts pots fer en un doblatge, allò que dius, pots fer-ho repetir 3 cops, o un cop, o 2 cops? Depèn també molt del producte, de la pressa que hi hagi, vull dir, una pel·lícula de cine sempre aniràs molt més pausat, hi ha uns tempos més tranquils normalment, i no sé, pots fer molts assajos, treure el so, practicar, i de vegades hi ha sèries que dius, hòstia, és que he de fer un passe i he de gravar perquè és que si no em dona temps, m'han donat una hora per fer... I després t'agrada escoltar-te, o sigui, anar, jo què sé, anar al cine i dir... Soc jo. És que jo penso i dic, de tant repetir-ho, és que no la veuria. A mi em feia una mica de ràbia el Roger Pera, quan va sortir l'última de Spider-Man,
No, perquè ell va tornar a sortir en aquesta... El Josep Pera feia el primer Spider-Man. Ah, vale. A la pel·lícula... Tobey Maguire. Exacte. I et va fer una promo, una autopromo ell mateix, vaig dir, quina punyetera ràbia, tio, ja està, supera-ho. Ja hi ha més Spider-Mans, ja està, tio. Li agafes, Esteu bé, és que li agafes carinyo als personatges, llavors jo puc entendre que després de tants anys tornar a sortir, tu tornar a doblar. Fa com il·lusió, jo puc entendre. Però més que per sentir-me a mi mateix, jo vaig per sentir el resultat final, no? Perquè molts cops quan vas, perquè ara més es grava per separat, llavors molts cops quan vas només estàs gravant-ho tu i tota la resta de gent no et responen en el doblat. I llavors dius, hòstia, i preguntes, i això qui ho farà? I t'ho imagines més o menys, i dius, bueno, vale. Però m'agrada anar al cinema per dir, hòstia, que bé que ha quedat tot plegat. No sembla que ens estiguem parlant un l'altre. Bueno, i algun cop t'ha passat que diguis, o sigui, no sé, d'algun treball que hagi sigut com molt cansino, saps? Que dius, és que m'he acabat com molt saturat i dius, és que no vull ni veure-ho. O sigui, en plan de dir... Estàs parlant amb un dels professionals més professionals del món d'Espanya. Però és que normalment, com que passa tant temps entre que ho has doblat i s'estrena, que se t'oblida. Sí. Què prefereixes, ara que estàs dient que ara es grava per separat, ara totes les veus, el que jo tinc entès, i arran després del Covid, es grava per separat, o sigui, primer entro jo, després entres tu i després anem fent interaccions. Abans el que jo tenia entès és que tothom entrava a la sala i tu i jo fèiem el mateix take i entràvem a gravar junts. Sí, què prefereix, això o... En realitat això es remunta més enllà. Vull dir, això de separar-nos va començar amb el DVD, el 5.1, que cada tio parla en un lloc diferent, i llavors a l'hora de mesclar, si aquest ha de parlar en el fons, però amb aquell, es barreja amb aquell que està a la cuina i no sé què, llavors vaig donant cops, perdó. Necessiten que estiguin separats per poder aplicar-li els filtres i les equalitzacions diferents. Però sí que és veritat que després amb el Covid... Després el que fèiem era assajàvem junts i gravàvem separats. I ara ja amb el Covid sí que ens han separat del tot. I què prefereixes? Depèn, si tinc pressa prefereixo anar sol. Però si no individualista, si no tinc pressa és molt més divertit anar junts. Ara fa poc he fet una sèrie que estava molt bé i és que ens ho passàvem molt bé. Ara anàvem al triple de lents. Quina poca màgia, això d'anar sol a la... Ostres, m'agradava, no sé, entendre el doblatge com una cosa més coral, com una interpretació també, que coneixien l'arc del personatge, que interactuaven entre ells, però veig que és una cosa freda i individual. I ara que parlant de catifes vermelles, jo crec que no teniu prou reconeixement, tio. Ui, jo no, mira, jo tampoc crec que el vulguis. Jo a mi no m'agrada que hi hagi premis. Vull dir, o sigui, no hi ha premis de doblador? Com a enginyer informàtic, quan faig un codi de puta mare, ningú em dona un premi. Jo vull uns Oscars del meu codi. No. Però és bona aquesta. Però és una manera d'ajudar la indústria, que les pel·lis es vegin més... Estàs en contra de tota aquesta farandolilla? Tant com en contra, no. Però no et desagrada? Perquè està ell, que li agrada molt i no vull... Però... Bueno, és que el Guillem s'ha colat els Goya, vull dir. Ja. És que no em cal. I de doblatge, doncs, encara menys. O sigui, jo faig la meva feina el millor que puc i si la gent va a veure la pel·li i no s'entera que està doblada, per mi ja és un luxe. De fet, jo de vegades fas l'exercici d'escoltar una sèrie o una pel·li en anglès, digues, en versió original, perdó, i després en el doblatge en espanyol, i el que em dono compte de vegades és que hi ha com una exageració més gran en la part doblada que en la part en versió original. Això ho entenc que ho feu expressament, no? Sí, bueno... Normalment t'intentes adaptar al màxim a l'original, però sempre... O sigui, el doblatge és un codi, al final. Vull dir, la gent està acostumada a una manera d'escoltar-ho, no? De fet, ho notes una cosa estranya quan els actors originals són catalans, per exemple, i es doblen ells mateixos en castellà. Clar, però són ells. Marley ho van fer, no, per exemple? Marley ho van fer, per exemple, a TV3. Sí, és veritat. Doncs allà passen coses rares i és això, que simplement estan reactuant en el seu codi d'actuació, però no en el codi del doblatge. I segurament si ho fes actors de doblatge professionals, el resultat seria molt millor. Sí, i també dins del doblatge també hi ha el que és la doblajitis, que jo crec que és el que tu vols dir, perquè molts cops ja es tendeix a ni escoltar l'original i anar a fer la teva versió allà exagerada i molt afectada i a prendre pel cul. Però el cinema ben doblat, les sèries ben doblades, vull dir, no ho notes, això. Vull dir, tu has patit doblajitis? Jo no ho faig. No, però bueno, has patit o no? D'haver-ho sentit. Sí. No, de tu intentar-ho fer, o de dir, hòstia, això és massa doblajit, m'estic passant. Bueno, és que justament amb el Marcel i el Marc tenim un canal que es diu Oyster Studios i allà el que fem és gravar-nos normal, com si fem curs, fent doblajitis. Llavors, allà ens deixem anar. Esto es muy caro, no sé cuántos. Joder! Clar, així no s'hauria de doblar.
A no ser que l'original ho estigui fent, però normalment no parla així la gent. Típiques sèries yanquis, aquestes de guerres, que fa molt d'això. Ja, Fa molt d'això. pot ser. Sí, segurament és el que deia, no? Aquest doblajitis, deies? Sí. Doblajitis. Es cobra bé el món del doblatge? Depèn del que consideris. Cobra bé. Espera, és que em quedo sense veu, Mira, justament aixecat sense veu, just ara, saps? Curiós. Aviam, per cobrar bé has de treballar bastant. Vull dir, si t'agafen... O sigui, bueno, us posaré l'exemple directament. Per Harry Potter, quan creieu que he cobrat per cada pel·lícula? Ostres, Que no sé no quan tinc es cap paga, tipus de referència. Vas fer les 7 pel·lícules, entenc? Doncs Daniel Radcliffe va cobrar milions de dòlars. Sí, Bueno, clar. Tu feies el doblatge més en català, no? En Sí, castellà, el preu és no? el mateix, en català i castellà. El preu és el sí, mateix? Els preus són els mateixos, sí. Val. Hosti, Ostres, no això és sabria. interessant. Jo entenc que, no sé... Per pel·lícula, eh? Va per Jo pel·lícula, entenc que això? cobres Minuts, per sí. sessió de doblatge, entenc, no? Cobres per takes, en realitat. Vale. I cada sessió de pel·lícula hi ha com un taxímetre, no? Com la convocatòria, i després els takes de dins, que són trossets de la pel·lícula. Sí. Tu, Marc, saps que ets més No, de... no tinc que ni era el idea. curs No de- tinc Les pel·lis són llargues, eh? O sigui, No, va, m'atreveixo, va, Harry Potter, però Harry Potter quina? Clar, perquè la primera... Bueno, és Diria, igual, no va. sé, en total 5.000 Diria 5.000 euros. 6.000 euros, va. És 1.000 euros. Tu què diries? Per pel·lícula. Sí, per pel·lícula. Uah, jo crec que menys. 3.000. Jo he dit 5, jo he dit 5.000. 5.000. Pues si arribava a 800 euros ja estava Per molt Harry bé. Potter? Per tota la pel·lícula. Per tota la pel·lícula. També això. penseu que és un personatge que parla poc. No parla molt. Però, Bueno, és que un dia parlarem de Harry Potter. Bueno, és Perquè és el putíssim protagonista. Sí, Però té parla poc, té és molta veritat. pantalla, però poc diàleg. Hermione quan a diàleg és molt més important. Però, Però és també, igual. però també era un tema... O sigui, entenc que en aquell moment no tenies un catxet tampoc molt elevat perquè no eres conegut, Però no? tothom cobrem el mateix. Ah, sí, no és com en el món de la interpretació, que hi ha uns mínims que marca... O sigui, sí que és veritat, o sigui, hi ha un conveni, que són els mínims, Exacte, el conveni, sí. però generalment gairebé tothom, el 90% de la gent cobrem això, el que està estipulat. Sí que és veritat que hi ha gent que porta molts anys doblant el mateix actor. Un Roger Pera o una gent així que són més... Clar, no ho sé concretament, perquè Ja. no li he preguntat mai, no? Però sí que hi ha gent que el que es diu, mira, jo per doblar aquest, perquè després només el doblen un cop l'any, perquè Ja si no ves. fan una Clar, pel·li l'any, exacte. doncs, si et paguen 800 euros no et dona per viure tot. Clar, la clau és anclar-te un personatge. un personatge i que Clar. aquest personatge Un ho Bruce Willis, rebenti. clar. Ostres, estic flipant de debò que es cobri tan poc. A més, amb un protagonista d'una pel·li mega taquillera, de les més taquilleres de la història, algunes de Harry Potter, Sí. em sorprèn I ara que dius això, el tema de cobrar, perquè tu creus que això també ha influït que amb l'aparició de les noves plataformes, Netflix, Amazon Prime, etc., això també ha fet que el tema del cobro, dels salaris, o el que es pagui, sigui inferior? No, els salaris estan congelats des de fa molts anys. O sigui, no han baixat, però no han pujat. Han pujat una miqueta amb l'IPC, Bueno, però estan allà... O sigui, sí que és veritat que abans la gent cobrava molt, perquè realment el preu de la vida ha pujat molt i aquells preus s'han quedat estancats. Bueno, això afecta el to de doblatge i afecta absolutament a tothom. Exacte, això. però vull dir que no ha Jo variat. pensava que Netflix tot això ha influït. Clar, sí Pensava que s'ha influïa. contrarrestat en el sentit que ara hi ha molta més producció, Clar, això perquè és llavors el que treballes deies. més. Clar, però el preu per hora, diguéssim, o overtake és el mateix, no? exacte, O sigui, va per conveni i es compleix de debò el conveni, és curiós. Sí, és sí, curiós. si es complís a Perquè, tot arreu seria genial. perquè les multes de les clàusules per no fer spoilers entenc que són Bastant més altes que moltes més 800 euros. elevades que el propi salari, no? Sí, normalment hi ha hagut spoilers, de gent que sense voler l'ha liat. I normalment... Saps alguna sonada? Bueno, sí, va haver la d'un company de Madrid. A la sèrie aquesta de Disney de Bruja Escarlata Sí. Vale. feia un cameo un personatge. Vale. I Vale. a Disney l'estrenaven setmana a setmana. Sí. I el xaval, el dia que es va estrenar, pensava que ja s'havia estrenat tota i va dir No. «Qué ilusión poder volver a doblar». Pam. I l'actor, el cameo encara no s'havia fet i el tio va fotre un spoiler de l'hòstia. Sí, i el van substituir a la sèrie. I adéu. En aquest noi no li van ficar una multa milionària, perquè ja és una cosa que és que simplement és un descuido, no ho fas expressament per anar a putejar No, però a ningú. aquest noi se li ha acabat la carrera com a doblador No, professional. segueix treballant, vull dir, a més ho fa molt bé. Ara que has dit això de Madrid i Barcelona, entenc, jo, o la meva sensació, és que hi ha molt actor de doblatge català a nivell espanyol també i no sé exactament per què. Què hi ha més? Actors catalans? Actors de Madrid? D'on sigui? Jo diria que meitat 50-50? i meitat, Sí? sí. Ara també hi ha molts de Sevilla, València, País Basc, Galícia, Hòstia. però sobretot Barcelona i Madrid i diria meitat i meitat, més o menys. I per què tanta gent, tants actors catalans que treballen en castellà, tot i a priori poder tenir doncs, més accent català?
Bueno, perquè han sabut... El tenim bastant treballat, el nostre accent, tio. Sí, Sí, però en general, bueno, comentava ell, no? Que quan feien, com volien buscar algú pel Rei León, que buscaven algú que no tingués accent català, no? Que tingués un accent castellà més pur, però alhora, en professionals, hi ha molts catalans. Sí. Aquí, bueno, es va iniciar molta indústria, va començar aquí i... Perdó. Demà no podré treballar. No, i llavors, simplement, la gent va saber separar l'accent de no l'accent i si tenien accent no treballaven i ja està. I punto. No, està clar, no pots allà, hola, què tal, com estàs? No pot anar aquest rotllo. Podem tornar al tema altre cop de Netflix? Perquè estàs a favor o en contra de l'aparició d'aquestes plataformes? A favor. A favor, clar, per tu és més feina, no? Més feina... I a dins, molt dins. Sí. Quina és la que té millors condicions? Netflix, Amazon Prime... És que el preu és el conveni. És el conveni, punt, no? És el mateix, per totes. Vale. I llavors, abans de venir cap aquí estàvem explicant de que Netflix ha tret una política de que, aviam si m'estic explicant bé, amb el tema de l'exemple que ficaré ara, és a dir, si Netflix ha rodat una sèrie on apareix un actor negre, un actor xinès, un actor d'on sigui, la política de Netflix diu que aquest actor s'ha de doblar també per una persona negra, una persona xinès, una persona d'on sigui. Això què opines d'això? Això és veritat? És així, això ho fan no només Netflix, hi ha algunes altres distribuïdores de cinema i sobretot amb personatges negres, no? Clar, és una cosa que als Estats Units té molt sentit, perquè allà hi ha molts actors negres i hi ha molts actors blancs fent papers de negre en animació i coses així que dius, potser no cal, vull dir, pots agafar un negre realment. Aquí té sentit, té cert sentit, jo crec que hi hauria altres maneres de fer-ho, perquè ara mateix el que s'està fent és agafar gent que no té molta experiència i posar-los a doblar personatges negres pel fet de ser negres. Perquè és una política imposada de Netflix als Estats Units. Exacte. I llavors els resultats no acaben de ser molt satisfactoris. Jo crec que el que s'hauria de fer és que Netflix, jo què sé, els hi pagués una formació a uns actors que ja fan altres coses o el que sigui, o obrir unes convocatòries per actors, tal, i subvencionar-los que aprenguessin i llavors que comencessin a treballar igual que tots, doblant a blancs, a negres, a grocs i a dibuixos i el que sigui. És que al final... Clar, per tant, polítiques de diversitat sí, però que tinguin sentit també l'entorn de cada país i formant gent perquè ho pugui fer amb qualitat. Sobretot això, formant-los, perquè si no és que acabes perjudicant el producte. Quin és el pitjor resultat de sèrie o alguna cosa així que hagis vist mai així doblada? Memòries d'Idun. Sí? Molt malament? No l'he vist. No l'he vist? Bueno, sé del llibre, és que no sé si el vaig llegir. Bueno, són actors d'Elite. Sí, Això. I clar, això també arriba molt rebombori amb el tema també fa poc amb... Què va ser? La Lola Índigo que va doblar la de Looney Tunes, la noia. Això encara és més greu, o sigui... Clar. Al final que I un passa actor bastant, d'Elite... Aquí està indignadíssim, ara aquí. No, tampoc tant, no? Però que un actor d'Elite, que és un actor, suposadament, dobli uns dibuixos animats, bueno, al final és un actor, no? Si ho ha fet malament, doncs mira, quin remei, no? Però clar, que agafis una cantant, o un futbolista, o un... El Fernando Alonso fent cars, no? Ah, sí? Sí, va fer un cotxe. Va fer, oi? Té un punt d'intrusisme laboral, no? Sí, i al final és que el producte queda malament, la gent ho critica... És que no... Però realment se'n parla més, que és el que busquen, no? Clar, a aquest nivell sí. Em pregunto realment l'impacte, m'agradaria poder fer A/B testings d'aquests, treure la pel·lícula amb un doblatge en l'altre en dos universos diferents i veure què passa realment, no? Perquè clar, un cop ho has fet no pots pensar què passaria, no? Va haver molt rebombori amb el tema aquest de Looney Tunes, amb la Lola Índigo. Sí, recordo. Jo no l'he vist, no l'he vist, i Déu-n'hi-do. Jo tampoc, però no crec que siguem el target de la pel·lícula. Una pregunta més personal. Mires les pel·lis en versió original o doblades, tu? Si les he doblat jo, les miro doblades. No. Bàsicament versió original subtitulada. En l'idioma... Si és anglès, en anglès, i si són idiomes que desconec, en castellà. Crec que aquí ara mateix el Guillem li està fitant el cap, oi? No, ara parlem del tema. Per tant, dius que si és en anglès, la mires en anglès, si és una pel·li d'un altre lloc, la mires en espanyol, ja doblada, eh? No, o sigui... De fet, anava a corregir i dir-te que en realitat és això el que faig, perquè ho he pensat i dic, hòstia, és que quan la pel·li és holandesa o alguna cosa així, dic, hòstia, quina mandra llegir subtítols en un altre idioma que no és anglès. I llavors ja me la poso en castellà doblada. Però si és anglès, sí, en anglès, perquè... Clar, perquè hi ha molt el debat últimament de dues coses, no? D'una banda, que a Espanya es dobla moltes pel·lícules i això el que fa és que els nens no tinguin tant de contacte amb l'anglès com si es té a altres països, i després hi ha l'altra banda, que són la gent més culturetis, diguéssim, més purista del cine, que diu que amb el doblatge es perd part de la interpretació que ha fet l'actor original. No sé quina visió tens tu en aquest sentit. Gent de Filmin, no és aquesta última?
Bueno, i cada cop més, perquè el nombre de sessions en versió original a Barcelona està pujant moltíssim els últims anys. A mi m'agrada veure també perquè, clar, es compara amb països on no només el nivell d'anglès és molt alt, sinó el nivell de matemàtiques, el nivell de lectura, escriptura, és 10.000 vegades més alt que aquí. D'això també té culpa el doblatge o és l'educació? No ho sé. Sí que és veritat que el veure pel·lícules en anglès, òbviament, ajuda, és un complement. 100%. Els professors d'anglès ho fan servir tot el dia, no? T'ensenyen i després a casa, pues, Mira el que vulguis. mira el que vulguis i pots veure pel·lícules en anglès, sempre en subtítols en anglès, perquè si les mires en castellà, el teu cervell està en castellà i no aprèn res. Clar. I com a reforç ho trobo perfecte. Igual que agafar un llibre i llegir-te Harry Potter, en lloc de llegir-te en català, te'l llegeixes en anglès. És una perversió el doblatge de l'obra original? Sí. És una perversió la traducció en català de Harry Potter de l'original? També. Sí, clar. És una traducció. Al final, també es depèn de com et prenguis tu el cinema, no? Per mi és entreteniment i vull passar-m'ho bé. No vaig aprendre anglès quan vaig a veure una pel·li. Igual que si em llegeixo un llibre, decideixo llegir-me en català és per entretenir-me. Si vull aprendre, me'l llegiré en anglès amb un diccionari. I no el pillaràs. Clar, però aquesta diguéssim, és la vessant més d'educació, no? D'aprendre idiomes. Hi ha també la part d'interpretació o de reinterpretació que suposa el doblatge, no? Que també és una crítica interessant. Sí, clar. Estàs pervertint la meitat de la pel·lícula, no? Que és la veu. També és veritat que amb el subtítol et carregues el que ha pensat el director de fotografia i vas mirant a dalt i a baix. No sé, al final són gustos. Jo crec que sempre hauria d'haver-hi les dues opcions, més que res per fer-ho accessible a tothom. També et diré que nosaltres, des del punt de vista de la llengua catalana, crec que és totalment prioritari haver de doblar pel·lícules, perquè si no, ho anaves a dir, suposo. No, ho comentàvem just abans amb ell, que crec que, just el que comentaves, en el cas del català doncs, té un punt afegit, que és una mica la defensa de la llengua i com la Generalitat pressiona perquè es doblin pel·lícules en català també a Netflix, a plataformes. Sí. El cas del català és que no hi ha ni discussió. Jo quan veig a Twitter ja el de doblatge en català i veig gent que el critica, que critica, diu el doblatge en català, no sé què, s'hauria de fer en original, i penso, és que mires a curt termini, no estàs mirant gens a llarg termini i no estàs veient que si tots fem això, la gent s'anirà a veure doblatge en castellà. Vull dir, tu vas al cinema, versió original subtitular en català, versió en castellà, doncs anirà a veure en castellà, i el català a la merda. És que no té 100%. més. Llavors et diuen, no, és que a Catalunya hem de prohibir el doblatge. Què vol dir prohibir el doblatge? Que primer ens han de fer independents, llavors prohibir el doblatge en castellà, només en català, i llavors que només hi hagi versió original subtitulada en català. Això és rizar molt el rizo, tio. I a tu se'n va el 50% de la teva feina a la merda, perquè el català i castellà... no, també fa japonès. No, el català és un 1% de la feina. Clar. Clar. Aquí a Catalunya el 99% de la feina és en castellà. Està bé que ho digui algú que es dedica al tema. En català. És que ara comença a haver-hi més coses pel Super 3, que ha agafat molt l'anime i tot plegat. Estàs fent alguna cosa, Super 3, ara? Sí, una que es diu Black Clover. Com li diuen? Clover? No me'n recordo ja quina pronuncia l'hem donat. Black Clover, sí. I ara que dius que la teva feina representa un 1% català, l'altre seria castellà, japonès fas? O sigui, no explícitament pel públic japonès, però, per exemple, quan venen personatges que han de parlar japonès o amb accent japonès o alguna cosa... Això sí. Sí. Per exemple, una de HBO que està molt bé, que es diu Tokyo Vice. Tokyo Vice. És el Jack... va d'un... L'actor és l'Ansel Elgort, que normalment no el doblo jo, el dobla el Marcel, que és un amic. Però en aquest cas, com que havia de parlar japonès, i a més un japonès molt, molt bo, perquè figura que és un tio que té un màxim nivell i treballa un diari japonès al Japó, doncs em van dir, aviam si podia fer-ho jo. I llavors, quan parla japonès i quan parla en castellà, doncs soc jo en els dos casos. I això va ser divertit. Clar, no deu haver-hi molts actors que puguin fer aquesta feina. És molt heavy. Ara la pregunta que anava a fer és japonès. Entenc que el teu pare és japonès. Sí. Va venir aquí fa molts anys. Hauria ser els primers japonesos de Barcelona. Sí, és de la primera generació. Que heavy. I fins aquí el meu coneixement amb Japó, tampoc. Bueno, jo a Japó... És un país que haig d'anar a veure només Super Mario World. L'han oberta no sé on, i haig d'anar només allà a visitar-lo. És curiós perquè hi ha molta simpatia a Catalunya cap a Japó. Crec que una mica per l'anime, perquè... Ostres, el manga... Sí. És veritat, això. I, bueno, totes les sèries que vèiem d'animació de petits eren japoneses, i per tant hi ha molta admiració cap a Japó, no? Sí. Com anem de temps de preguntes? Perquè tinc una pregunta per fer del tema d'actor i tal. Ara estem parlant d'anime, manga, etc. Quin és el personatge que més t'agrada fer? Allò que dius, on disfrutes més? En animació? Pel·lícules drama? M'agrada molt la comèdia. La comèdia? Dir, sí.
O sigui, a mi normalment no em donen per fer comèdia perquè com que sóc bastant seriós jo, llavors estic, bueno, no et ve al cap, no? No et vinc al cap com algú graciós, llavors quan surt un personatge graciós no et vinc jo. Sí que és veritat que quan surt un personatge asiàtic, llavors sí que, hòstia, el Masumi. Això passa. I no un poquito de racismo por aquí. Però no, a mi em va perfecte, escolta'm, si se'n recorden de mi, això és l'important. I per personatges còmics m'agrada molt. I ara el Daniel Radcliffe, que ja no fa Harry Potter, està fent molts papers que són així més còmics. Són còmics, sí. I vas de la mà d'ell. I en català no l'estic fent perquè res del que fa ell arriba en català, però el que el fa en castellà, que també és enginyer informàtic, joder, macho, els enginyers, tu. I ell ha triat centrar-se més en una cosa més seriosa, que és l'enginyeria informàtica, no com jo, doncs ho està deixant una mica de banda. Hi ha molts cops que diu que quan el truquen ja directament diu que te lo haga Masumi que yo estoy muy liado. Porque por 800 euros no lo hago. Como ingeniero me voy a dedicar mejor la vida. Exacto, bàsicament. Has conegut a l'actor de Harry Potter? Sí. Sí? No, em pensava que em deies el castellà. No, el Daniel Radcliffe, no, sí, home. No sé, hi ha una cançó d'Amics de les Arts que parla d'això, de l'home que adoba amb Bruce Willis i dius que es coneixen i que al final no li fan ni puto cas a Bruce Willis. Segurament passaria, no? Segurament. Bueno, és que pobre Daniel Radcliffe, si ha de conèixer tots els actors de tots els països del món que l'han doblat... Tampoc ha de dir molts idiomes, no? Bueno, Harry Potter, jo crec que bastant Harry Potter sí, clar. Però sí, hi ha alguns que sí que s'han conegut, el Woody Allen ha conegut el Joan Pere... Al final, la frase que tenen és gràcies per doblar-me i fer-me que la meva imatge arribi en el teu país i m'entengui. I ja està. És com la frase que tenen. I punto. Sí. No, l'última pregunta. Quin paper t'agradaria fer així de dir que no hagis fet mai? Que és molt difícil amb tu. Un paper que no hagi fet mai que m'agradaria. Allò que diguis, això em molaria molt. Hòstia, aquesta pregunta és tan complicada. No, un paper, un dolent de la pel·lícula, no sé, no tinc ni idea. És que depèn. O esport publicitari, també has fet 50.000 esports publicitaris. Sí, no, de llibre has fet? Sí, també. Joder, de fet, d'aquí poc en començaré un altre i Déu-n'hi-do perquè és complicat. Però no, m'agradaria fer més papers d'aquests que parlin japonès. M'agraden molt els papers que parlen amb accent rus, també m'agrada molt fer l'accent rus. Personatges així que tinguin alguna cosa. Sí. Vas fer el de l'Anton... Chekhov. Sí. Però va ser Star Trek? A la última de Star Trek, perquè a les primeres el feia un altre actor que se'n va anar a viure a un altre país i llavors el vaig substituir a l'última. I feies tu amb l'accent rus? Perquè... Sí. Hòstia. Que la llegue corriente. Va venir un assessor rus que ell em llegia la frase amb el seu accent i jo imitava l'accent. Hòstia. Aquí hi ha Moni, aquí hi ha d'això, bueno, perquè puguin pagar un tio... No, aquest ja no pot treballar, ja no el pots fer més perquè ja no està. No, aquest es va morir, sí. Vinga, spoiler. Doncs amb aquesta mort jo crec que tanquem una mica el debat i passem a la meva secció, no avui? Sí. Doncs cap a la meva secció. Bé, doncs la meva secció avui, molt fàcil, monto com una espècie de concurs a moda de passapalabra. Val? Per tant, simplement us diré amb quina lletra comença la paraula que heu d'endevinar, faré una definició i haureu d'endevinar quina és la paraula que és correcta. Val? No necessita gaire explicació. Farem una pregunta cadascú, està una mica pensat en el món del cine, no totes, però la majoria del món del cine, que és una mica el que treballa el Masumi. Així que si voleu comencem ja... Jo soc dolentíssim. Ha de ser resposta... Jo també soc molt dolent. Ha de ser resposta ràpida, a veure com funciona. Jo crec que moltes seran fallades, Mola perquè d'aquí poc és els Gaudí i totes aquestes merdes, o sigui que... Just, sí. Hi hauran sigut quan es pengi aquest capítol. Rocco, amb la A. Pel·lícula en català amb molt bona crítica, però que no s'entén res sense subtítols. Amb la A. Una pel·li aranesa. Jo què sé. No sabeu? Jo la sé. Tu la saps? Marc? Alcarràs. Correcte, Alcarràs. Dono fe que no s'entén res. No s'entén absolutament res sense subtítols. Perquè parlen molt... Masumi, amb la B. Fruit de l'encreuament entre familiars. Fruit de l'encreuament? Entre familiars. Bebè. Bebè? Un bebè. Incorrecte. La resposta correcta és Borbó. Marc. Però això en pel·lícula, què té a veure amb la pel·lícula, això? He dit que moltes són de cinema, però joder, macho, no totes. No totes. És bona mica de tot. Marc, amb la C. Dona de Will Smith. No me la conec, és la de la bufetada, però no ho sé. Sabeu? Catherine Zeta-Jones. No ho sé, no me la conec. Calva. Que fill de puta, tio. Rocco. Que fill de puta. Rocco, amb la D. Cançó preferida de Shakira a dia d'avui. Despechar. Correcte. Molt bé. Vamos. Amb la F. Aristòcrata,
que va completar la primària sense saber sumar. Oh, jo aquesta la sé, crec. Aristòcrata? Que es va fotre un tir al peu. Passes? Sí. Froilán. Correcte, perdó, Froilán. Jo. Marc, amb la G. No sé on està el cinema aquí, encara només Ja. una pregunta de Hi ha una cinema, mica- però bueno, hi ha una està bé, mica està de tot, bé. hi ha una mica Vale, de tot. Seguim. Marc, amb la G. Diamant en brut de la comunicació a Catalunya. Amb la? Diamant en brut de la comunicació a Catalunya, amb la G. Jordi Basté. No ho sé. Gordi Basté. Guillem. Rocco. Tu, un moment, aquesta secció Guillem, és com Guillem. una pel·lícula, no? És com... Rocco, va. Conté la H. Manera que tenien Johnny Depp i Amber Heard de comunicar-se. Conté la H. Conté. No sé. No, la resposta correcta és a hòstia límpia. Conté, m'agrada. Conté la H. Masumi. Amb la I. Sembla un nen, però té el cervell d'un adult i és... Amb la I. Amb la I, amb la D, sí. Sembla amb un la C, nen, sí, però té el cervell d'un adult i és... No? Amb la I, Comença amb la I. Íñigo Errejón. Uah, vale. Ah, és veritat. És veritat. Joder, Marc, amb la L. No puc parar de riure. Lola. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Rocco, amb la M. Sí? A l'hora de realitzar un càsting a Hollywood als anys 60, part essencial que requerien els productors. Amb la M. Money. Incorrecte, era mamada. Masumi, amb la O. Paraula que es crida quan el teu equip feia un gol fàcil. Paraula? En el sentit ampli. O onomatopeia, o... Hòstia Des- puta. Sí. Hòstia puta. No perquè en diríem bac, hòstia puta. Oh. La resposta és oh! Marc, Vale. amb la Q. Actor reconegut pel consum de substàncies il·legals. Amb la Q. Actor. Quasi tots. Sí. Correcte, Molt bé, molt bé. qualsevol era la resposta correcta. Correcte. Rocco, En el doblatge també n'hi ha. A la meva generació no. No M'agrada diria. aquesta a veure, amb el que cobren no sé si els hi dona tampoc per moltes substàncies. Rocco, amb la S. Els pitjors enemics d'un doblador. Amb la S. Conté? Amb la S? Conté? Amb la S. Comença amb S. Els pitjors enemics d'un doblador. Jo ho sé. Correcte, subtítols és la resposta subtítols. correcta. Masumi, amb la T. Acció que repetia reiteradament Brad Pitt quan cuidava els seus fills. És un verb. Amb la T. Amb la T. Brad Pitt. Conté la T. No, comença amb la T. No ha dit maltractar, no ho sé. No tinc Acció que repetia reiteradament Brad Pitt quan cuidava els seus fills. La sabeu? idea. No. Tira. No. Tragar. I Marc, Com un moment, en context, què vol dir? Brad Pitt? tragar... O sigui, Angelina Jolie va acusar Brad Pitt de que s'emborratxava amb els seus fills. Tragar com a sinònim de Brad Pitt no beure. és que també es va tragar la placenta? M'estic No, confonent. aquest va ser Tom Cruise. Tom Cruise. Tom Cruise. Amb un batut. Sí o no? Va fer un De batut. proteïna, Sí. Proteïna pura i dura, tio. Bueno, aquest és el, seu, és el seu propi stunt. No sé com es diu en català ara, stunt. Sí, sí, actor d'efecte. Ah, sí, especials, és Ah, actor sí. secundari. Està com un llum. I l'última pregunta. Marc, amb la X. Joder, hem passat, vale. Apareixen al cos si no et dutxes sovint. Ronxes. Champinyons. I ja està. I ja està. Segurament, Guillem, acabes de fer la secció més random que d'això. Me'n vaig. Doncs amb aquesta secció random tanquem. Vale, nois, ara torno jo a recuperar el fil de l'entrevista i del doblatge, etc. Perquè jo sí que vinc a parlar del doblatge i el que vinc avui a portar-vos és un joc. El que vinc a fer-vos és, bàsicament, us vinc a presentar i fareu el vostre primer take, vale? Per tant, bueno, ara ho descobrirem. El que farem primer de tot és, per començar, per endinsar-vos en el món del doblatge, vosaltres començareu amb un spot, vale? Spots publicitaris, llavors aquí, ja que tenim un expert, farà de director una miqueta, en Masumi, i us escollirà i dirà aviam, bueno, com us pot ajudar, com podeu millorar, aviam com va tot, vale? Jo aquí, amb la meva prèvia experiència, poca experiència que he tingut en el món del doblatge, el que he entès i el que m'han explicat bé és que hi ha tres tips que us puc donar ara mateix per al vostre primer take. Vale? El primer de tot seria una mica de dicció perfecta. La dicció s'ha d'entendre perfecta, s'ha de pronunciar tot perfectament, no podem fer-nos els andalusos ni menjar-nos síl·labes, tot s'ha d'entendre perfecte, ben mastegadet. Vale? Sí o no, m'equivoco? Sí. Tot perfecte. Després, l'altre punt que s'ha de tenir en compte que seria mantenir els tempos. Això també és bastant important.
És a dir, ni córrer massa ni córrer poc. En el vostre cas esteu rodant un anunci publicitari, com està dient-vos-ho, així doncs ha de ser fresc i ha d'abocar que l'usuari final consumeixi la marca. Tampoc podeu aquí dir, hòstia, m'estàs atabalant no consumir aquesta marca, vale? M'està avalant tot el que he de fer ara. Vale? Tot això, no, és que clar, és tot això fer-ho amb un tic, saps què vull dir? Coses, I després l'altre punt, últim, que bueno, crec que és també bastant important, que és entrar a temps. És a dir, en el moment, això és més el doblatge, però en el moment que entra el personatge, tu has d'entrar a temps i has de saber quan vas en boca, quan no vas en boca, si estàs d'esquenes, si no estàs d'esquenes, com has de sonar més... Bueno, tot aquest tema, no? Amb el tema publicitari és una mica més diferent, però quan soni la cançó, vale? Heu d'estar atents a quan soni. Jo us aniré donant una mica de senyal de dir ara és quan has de parlar, ara és quan no, vale? I el que he seleccionat, primer començaríem amb tu, Guillem, vale? Un anunci de Dam Lemon. Ja faig un spoiler, els dos anuncis són d'Estrella Damm. Vale. Casualment avui que no estem prenent cap Estrella Damm. Faig un altre spoiler, serà un desastre. Bueno, vale. El teu primer anunci és Estrella Damm, és de Dam Lemon, te'l deixo aquí una miqueta perquè te'l llegeixis una miqueta així per sobre, vale? I és un anunci d'aquest any que es diu has triat bé la teva rutina. I és un anunci que recordareu que és un home que surt corrent pel mig de les muntanyes allà a la Costa Brava, sí. i és una mica anunci que aboca a l'estiu. És el Julio Manrique, no? Un d'aquests. No, però és un altre actor conegut. Vale. I una mica un anunci que ja t'ho pots imaginar, aboca a l'estiu, aboca que tu has d'anar cap allà i a consumir Dam Lemon, vale? Sentiràs una fanfàrria, és a dir, una fanfàrria, una petita senyal de dir... A mi m'agrada ben Cristiano. Una fanfàrria, té una fanfàrria. Sentiràs una fanfàrria i quan acabi la fanfàrria et tiraré la teva cançó. Ara ja estaries gravant, eh? Exacte. Quan tira la teva cançó, vale? Ja vas tard. Exacte, vas tardíssim. Ja t'està fotent de la presó i és el director, eh? Sí. Vale? Doncs sona la fanfàrria, sona la teva cançó i li fots. No, encara no. Fanfàrria, espera't. Espera't un moment, que estic buscant la fanfàrria. Et queda clar, nois? Sí o no? Tu marques l'entrada, per això? Marco l'entrada. Vale? Quan vulguis, primera fanfàrria, i després et dic jo la senyal, vale? Fanfàrria. Per generar expectatives. Rutina. Fer el mateix, exactament el mateix cada dia. Saber què hi ha darrere d'aquesta pedra. Saber el que em trobaré en el proper quilòmetre. Saber que ara ve una onada trencant sobre una roca. I després una altra, i una altra. Els mateixos camins, les mateixes petjades. Qui va dir que cal escapar de les rutines no és que s'equivoqués de frase, no. És que es va equivocar de rutines. Dam Lemon, feta amb Estrella Damm i llimones del Mediterrani. Bueno, fins aquí prou bé. Baixa una mica la veu. Molt bé, de moment prou bé. Sí. Molt bé la dicció, tio, sorprenentment molt bé. Sí, molt sorprenent en el meu cas. De moment molt bé, tio, la teva dicció. Ha fet alguna neutra, ha patinat alguna neutra... Fas la típica que et diuen, tio. M'heu pogut llegir poquet abans. Però fa trampes, perquè ja abans del capítol se me fa lo del tres tistes tigres. Avui ja no ho he pogut fer. Avui no hi ha hagut ja fa molt de temps. Tu tens algun truc d'aquests? No. No, tu tires milles i ja Sí, està. valente. Bueno, és que, clar... Rocco, seguim amb tu, vale? Sonarà la fanfàrria un altre cop, fanfàrria mal, vale? Hòstia, però el mes és I més llarg, el teu anunci aquest cop és de... No creguis, el teu anunci, i em sembla que aquest anunci l'ha fet aquest senyor que tens al teu costat. Sí. Hòstia, doncs encara tinc més pressió, tu. Em sembla, és un anunci d'Estrella Damm de l'any 2009, de quan Estrella Damm abocava en el Barça, etc, i parla sobre Messi, i bueno, fa una miqueta bueno, al final que has de consumir Damm. Jo el que dic és que ja de primeres demano perdó per lo que pugui sortir. Em sembla que ets tu. No sé, és que no me'n recordo. Jo, no. És un clar, és tants, tio. Vale? O sigui, sonava fanfàrria, i aquest anunci sí que és una miqueta de tempos una miqueta més lents que l'altre, vale? Que sí que és veritat que era molt ràpid, vale? 3, 2, 1, fanfàrria mal. Si no es pot, tu, ficar-se serio. Oh, tio. Quan els Messi van voler venir a Europa, van quedar amb un representant del Barça en un bar i van firmar un precontracte amb ell en un tovalló de paper. En aquell tovalló deia que jugaria amb els millors, que guanyaria títols, que en Leo Messi es convertiria en l'ídol de tot un país. A la família al principi els va estranyar. El futur del nostre fill en un tovalló de paper? Però més tard van entendre que allò era el més normal del món, perquè aquí la gent fa vida al carrer, als bars, a les terrasses.
Per això estem acostumats a fer negocis en un tovalló de paper i a respectar-nos. Aquí s'ha arribat a pagar un sopar amb un tovalló, a dibuixar idees. Aquí, moltes històries comencen en un tovalló de paper. I és que aquí, un tovalló de paper pot ser més que un tovalló. De fet, hi ha coses aquí que són molt més del que semblen. Estrella d'Am, la cervesa que es veu o millor es viu. Director de... Bé, o sigui, com a explicador de contes per nens, És el que anava a dir. molt bé. Faig audiolibros, Hi havia un nen, ha sigut tot el rato així, Per tant, decisió d'espot, amb què daries dels dos spots? Clar, és que són molt diferents, hauria d'haver-los canviats ara fer, no? També, però, ojo. Però clar, valorant només amb això sí em quedaria amb ell. Amb el Guillem. Sí. Ostres, Molt no d'això, m'ho esperava gens. Guillem ha sigut seleccionat. Era underdog total. Ha sigut seleccionat per al take final. Ostres. I tens l'honor... Espera't, que em fico música normal, que amb aquesta cançó no em puc concentrar, vale? Perquè Posaràs a plorar. Exacte, tio, amb aquest d'això, vale? Per tant, ara anem a fer ja... T'han seleccionat, vas a fer takes amb un dels professionals del doblatge més importants a nivell de l'estat espanyol i anem a rodar un tros de pel·lícula, Gladiator, una de les escenes del part final de la pel·lícula on surt Joaquin Phoenix i Russell Crowe, Joaquin Phoenix fent de Còmodo, sí, de l'emperador de Roma, i on Russell Crowe fa de Gladiator. Òbviament, Russell Crowe, el paper de protagonista el deixarem per ell, que és l'expert, i tu faràs una mica també de paper important, Per tant, ara ficaré la cançó de Gladiator d'aquell moment. Però estic enfadat dient-li això? O com... Clar, llavors aquí una mica de context. Per fer-ho bé, en teoria veuríem l'original i assajaríem... Exacte. Llavors aquí el context és... En Gladiator es carrega tothom, guanya, surt vencedor del que sigui, com es diu això, de la perícia, del tema romà. L'aventura aquesta, és igual, al mig del Coliseum, i l'emperador baixa a saludar-lo a l'arena, i llavors és quan l'emperador descobreix que és Gladiator, de dir, hòstia, aquest tio se'n vol carregar, saps què et vull dir? Però aquí encara no està enfadat. Aquí encara no està sap qui enfadat. és un tio que ha guanyat. És un tio que encara va amb màscara, Gladiator, i llavors tu, que ets el Komodo, que ets l'emperador, estàs dient, ei, digue'm qui ets, perquè jo vull saber qui ets, jo vull saber qui és el guanyador dels meus jocs. Vale? I llavors en Gladiator et respon dient estic cabrejadíssim amb tu i sóc en Máximo no sé què més i vinc a rebentar-te la cara. Amb tots els respectes a Jordi Buixaderes, que... Ho faràs bé, tio. Però, bueno, en fi. Qui fa de Còmodo? El Sergi Zamora. Veus? Ho sento molt, Sergi Zamora. Sí. Vale? Doncs fanfàrria, en aquest cas ja és fanfàrria bona, perquè t'has classificat per la final, i anem amb la cançó de Gladiator. Tienes tu fama bien merecida, hispano. No creo que haya existido un gladiador como tú. Este jovencito insiste que eres Héctor reencarnado. ¿O era Hércules? ¿Por qué el héroe no se descubre y no revela su nombre? ¿Tendrás un nombre? Mi nombre es Gladiador. ¿Cómo osas darme la espalda? ¡Esclavo! Te ordeno que te descubre y que me digas tu nombre. Me llamo Máximo Décimo Meridio, comandante de los ejércitos del norte, general de las legiones Fénix, leal servidor del verdadero emperador Marco Aurelio, padre de un hijo asesinado, marido de una mujer asesinada, y alcanzaré mi venganza, en esta vida o en la otra. Bueno, i fins aquí el take, i deixem aquí. Molt bé. Molt bé, molt bé. Conclusió, director de cine, s'ha equivocat en tot. Sí, tenia alguna cosa mal escrita, pobre, també. Ah, sí? No? Te ordeno que te descubre... Sí. Molt bé, és que ja m'he fixat. A mi m'ha passat el mateix, tio, per això ho he fet tan malament. Perdó, que ha sigut Us he de dir que us cancel·laran perquè heu fet l'escena en castellà i ara us cancel·laran. És veritat. Perquè un podcast en català hauria d'estar l'escena en català. Bueno, és el 25% que ens imposa l'estat espanyol. D'acord. És el 25% de podcast. Per tant, què? Ens quedem amb... Tenen futur? El veus en futur o no? Sí. S'han de depurar algunes cosetes, però això ja ho té. Pots ser sincer, tio. Ens veiem d'aquí un parell de mesos als estudis de doblatge. Perfecte.
Bueno, nois, què tal? Benvinguts a la meva secció. Com sempre, toca aguantar la meva turra de cada capítol. I bé, no porto ni passapalabres, no porto ni doblatges. Avui porto una cosa molt diferent. No sé si sabeu que avui és el Blue Monday, és a dir, el dia més trist de l'any segons els experts. Quins experts? No sé. Però aprofitant que és Blue Monday i tenim el Masumi avui al programa, no he tingut millor idea que fer alguna molt trist i és tornar a fer una necroporra 2023. Però tranquils, que he pensat en acotar-ho només actors i actius, perquè no haguem de pensar tant que si no l'espectre és massa ampli i bueno, no atinem. Jo us diré personatges, vale, que crec que malauradament aquest 2023 passaran a l'altre barri i els anem comentant, i si teniu candidats aquells que dius, hòstia, jo tinc molt clar que aquest el 2023 la dinya, aquell actor o actriu, no dubteu en treure-ho. Proposo aquests. Primer actor. Puc donar un moment un context? Sí. L'any passat vam fer el mateix, fa un any. Sí. Vam dir, estàvem els tres molt segurs de que la reina d'Anglaterra no es moriria. I va acabar palmant. O sigui, fins aquí justament el nostre nivell de predicció, la nostra accuracy és bastant baixa. O sigui, no donem ni una. Per això, en veritat, és necroporra, però els estem salvant, saps? Clar, vull dir, fem fem una obra de fe. O sigui, Està bé. primer de tots, Bruce Willis, mític actor d'acció, conegut per fer les pel·lis de la Jungla de Cristall amb el seu famós hippie-caller motherfucker. Des d'aquest any passat, el 2022, ha hagut de deixar l'ofici d'actor per culpa d'una afàsia i, per tant, veig que el coco ja no li xuta, ja no hi rutlla i està a la rampa de sortida. Vosaltres creieu que Bruce Willis Jo no sabia que podria estava ser... Sí. Quan anys té? No sé, l'edat 70, ja és gran. És jove. No tant, jo crec que 60 i alguna cosa deu tenir. Sí. Hòstia, La fàsia fa que no pugui parlar, em sembla. I per tant, doncs... Sí, el que seria actuar ja, pobret, ja no. Bueno, podria 67 doblar-lo anys, al Masumi i entre els dos farien un actor sencer, diguéssim. Però estic molt d'acord, m'agrada Bruce Willis, tio. Sí, a mi em cau bé i em sap greu, però bueno... O sigui, passa... Jo no crec que es mori aquest No? any. No, O sigui, primer passarà una època que anirà com denigrant-se, Que ets no? metge ara o què, tio? No, però és jove, encara que tingui afàsia no vol dir que estigui... No? T'hagués agradat doblar Bruce Willis? No, és un senyor gran. Seguim. Bueno, a veure, l'estic salvant, és que és la gràcia. Vale. Bueno, aquesta no sé si la salvaré per molts esforços que faci. És Carmen Sevilla. L'actriu i presentadora de programes Però com... està morta, Està morta. No. L'actriu i presentadora de programes com Cine de Barrio i El Telecupón està viva. Té 92 anys i porta desapareguda del mapa des de fa anys perquè té Alzheimer, pobreta, i llavors viva. podria ser el seu any. Confirmem, està viva. Està viva. Però aquesta dona, l'any passat ja la vas fer, no pot ser? No, Tu vas tirar no, És una bolet que la vas tirar. Aquesta la tenia guardada en la recàmera i, Vale. clar, com que ha passat el 2022, pues, sin pena ni glòria, pues ara... Sí, es veu que està molt fotuda. Crec que les filles van a recollir els seus premis i que fa com molts anys que està apartada de... Però que encara guanya premis. Bueno, els típics honorífics. Carmen Sevilla la que feia la de... chiquilla, I la de loteria, el uno, el no sé què. Sí. Pues sí. Tercer actor, que aquest jo crec que pot ser que mori, perquè sempre se li veu allà com una mica de que està fotut, però el Sí. tio va aguantant. Clint Eastwood. Hòstia. Ja. Sí, Va fent està pel·lis, jo no Pel sé bé com de la té- humanitat com té- i del republicanisme estadounidenc estaria bé que morís. I l'enterraran a l'Associació del Rifle, sí. Exacte. Ja... Que també és molt gran, eh? Sí, per això, però jo flipo perquè amb 90 i pico segueix fent pel·lis, però està com... 90 té, eh? Sí, és de l'any 30. Per cert, l'altre dia vaig veure una pel·lícula de Tom Hanks que em recordava molt a una pel·lícula que va fer ell, que és la de... El Tom Hanks va fer la del Vecino... El mejor vecino o el peor vecino. Mi peor Sí. vecino, Sí. i és molt semblant a la del Gran Torino. Gran Torino. Molt, Sí. molt semblant. Gran pel·li. Sí. 92 anys té també. Com Veus? la És que són Carmen molt grans, Sevilla. tio. Quart actor. Home, Carmen Sevilla. Ara també et dic una cosa, t'estàs mullant molt, eh? Tots els Sí, actors clar, tenen però, de clar, 90 tio. cap amunt. Bueno, Menys Bruce Willis. Bueno. Jo puc dir un? No. Bueno, digues. Elton John. No és actor, però Elton John. Tu creus que morirà l'Elton John? L'any que ve a Barcelona a fer la gira. Bueno, però és que jo crec que potser la Palma abans d'anar a Sí, Barcelona. però què té? o la Palma a Barcelona, que seria molt èpic. Bueno, èpic. Llavors, si la Palmesa per venir a Barcelona, podríem dir que Barcelona té alguna cosa, com Freddie Mercury, la gent exacte. així, i és com, alguna passa a Barcelona. Sí. Woody Allen també estaria bé que morís. No. Sí. Sí. Mira, aquest sí que el repetiré, que és Michael Gambon, que és l'actor que interpreta en Dumbledore a Harry Potter. I El segon actor que interpreta. El segon, sí, el primer primer ja la va dir, segon, ja. sí. Sí.
Sí, i sí, aquesta és per a muy cafeteros, perquè per aquells oients tan fidels que tenim en el programa, ja vaig jugar-me-la amb ell, però és que està molt fotut, i clar, si la reina d'Anglaterra ha caigut, per què no ell? Exacte. O sigui... Però aquest tio, perdona, per al context, em sembla que faré la mateixa Potser pregunta. potser però te va fer la- també de Senyor dels Anillos. No, va fer de... Hi ha un actor que va fer de Senyor dels Anillos i després va fer de Dumbledore. Perquè quan es va morir Dumbledore van agafar de Senyor dels Anillos. No. Sí, Jo crec que no, el Gandalf, no? Era El Gandalf és el Liam McKellen. És veritat. No, però no crec que el Gandalf faci de Dumbledore. No, seria no, mica- clar, són massa... Sí, és Ian McKellen, sí. No, aquest confonent s'està... O sigui, jo crec que està agafant... S'ha interioritzat el personatge de Dumbledore, no? I aquest intenta lluitar, però... És 10 anys més jove que la Carmen Sevilla. I que... Però està molt Bueno, fotut. perquè té 82 Aquest sí que anys, està tio. retirat. És que 82 aquest també també potser toca ja, agafant número cap a... Potser si mor pot acabar visquint en un quadre, com ho fa Dumbledore. També, és veritat. Hòstia, doncs no és mala, Series fer d'actor de Dumbledore? El que fa... Harry. No, jo faig joves. Ah, vale, perdó. I després, bueno, jo tinc ja l'últim, que li he ficat com el reintegro, saps? Una mica, no? El telecupón de la Carmen Sevilla, pues faig el reintegro i és, Masumi, tinc una pregunta. Aviam. Estàs preocupat per la salut de l'Ezra Miller? Per la mental, sí. Per la vida en si, no. Però morir no crec que mori. Morirà del cine. Jo aquesta me la jugo, i bueno, per qui no ho sàpiga, pues, en Masumi ha doblat diverses ocasions aquest actor, ha fet la Flash, la Liga de la Justícia, i en Credence a la trilogia d'Animals Fantàstics, i també ha protagonitzat doncs, això, robatoris, denúncies per abús sexual, altercats públics com tirar-li una cadira a una dona. Per tant, em sap molt i molt greu, Masumi, perquè sé que et trauria feina. O sigui... Però l'Ezra té unes vibes de sobredosi, de barbitúrics amb LSD i alcohol en sang de 5,65 que el 2024 per ell serà un flash, una il·lusió. Bueno, de totes formes, en el món del cine ja està una mica acabat. Vull dir, ja han fet la pel·li aquesta, però perquè ja l'han rodat i no Sí, tenen més remei, ja però no- dubto que... Està cancel·lat, ja. Sí. Han de que saps escollir bé quins actors. Bueno, aquest també el de Stranger Things també el van pillar amb droga quan anava... El Jonathan Byers. Sí, Bueno, és aquest el personatge, Charlie diguéssim. Heaton. Sí. Charlie Charlie Heaton, Heaton. l'actor. És veritat. Just També, avui he el van vist pillar amb drogues. que la seva parella a la vida real és la la noia de Stranger Things, Sí, també. Eleven. No, La no, Nancy, no, no, la no. Nancy. Això seria perillós, diguéssim. Era una Il·legal. I de fet van sortir per Gràcia fa no massa, no sé qui se'ls va trobar. Ah, sí? Oh, sí. Ell i la Nancy sortint per Gràcia, una mica Hòstia. surrealista. Molt bé. Alguna petició més? No, si vols acabo amb la frase final ja de reflexió Sí. i que saps? En plan, hem tirat els papers a la foguera, no? I que després es faci la màgia la ve Fénix. i acabaré dient que la muerte es un castigo para algunos, para otros un regalo y para muchos un favor, així que espero que els hi fem el favor. Bé, doncs amb l'alegria de parlar de la mort d'una sèrie d'actors, el Roc ens ha deixat l'ànim a dalt de tot, i amb això tanquem doncs, el capítol 34 de Gurús. T'ho has passat bé, Masumi? Sí, molt bé. Com ens has vist? Tornaria. Tornaries? Sí. Si tornes, intentaré que la meva veu de doblatge em millori una mica per no fer el ridícul per culpa del Marc. Acabo de tenir una idea. Podríem per acabar fer la promo del programa, fer els gurús parlem de tot sense saber de res, amb Sí. tu, de fondo? Sí. Trec la música, M'ho he d'escriure. És que jo no cito guió. Els gurús Parlem de tot sense saber de res. parlem de tot. Sense saber de res. Però si la feu servir m'heu de pagar. Què, li fotem? Espera't, Quan em digueu, tu em dones l'entrada. Els gurús. Parlem de tot sense saber de res. Bueno, Bé, doncs, ja està. tenim a la Maria Besora, a la que és la Maria, pobreta, que que- posava la veu fins ara. Maria, t'estimem molt, però tu has escoltat també. És que és un altre nivell, això, sí, sí. Bé, Rocco Marc, tenim així gratis Molt bé, la la nova d'això. A canvi d'això, Masumi, nosaltres Exacte. també et volem fer Molt ben unit, un molt regal, molt bé, perquè molt tenim bé. el nostre amic, el Roger, que és il·lustrador, i t'ha fet una il·lustració que t'ensenyem ara, Ostres! ara que aquí. guai. Val, te la passarem doncs, Molt bé. per WhatsApp després. Que guai. Moltes gràcies. I doncs això, amb aquest intercanvi d'events que s'ha produït al final del capítol, acomiadem aquest capítol número 34 de Gurús. Ens veiem d'aquí 2 setmanes. Que vagi bé. Adéu, adéu. Adéu.